Una mica més de 500 atletes es donaran cita el proper diumenge 19 d'abril en la tercera edició de la cursa de muntanya Camí dels Ibers, una prova que consta de dues distàncies, la mitja i la marató, i que enguany incorpora una novetat important el dissabte, la trail infantil. Aquest any ampliem el ventall de serveis que donem als atletes. El dissabte a la tarda fem la trail infantil, perquè els atletes puguin venir amb la família, puguin recollir el dorsal i a part puguin venir amb els fills i que els fills també disfrutin d'un cap de setmana de trail a la roca. Albert Macías ja sap el que es corre a la marató. Rafa Espinar la correrà per primera vegada. Espinar acabaria en el tercer lloc del podi de la mitja l'any passat i Macías va ser el guanyador local de la marató. En aquesta tercera edició tots dos s'atreveixen amb la llarga distància, esperant millorar els seus registres. Bueno, l'objectiu, en principi, va ser una mica el temps l'any passat i bueno, això que va ser a les 4 horetes, que és el que vaig fer l'any passat, 4 hores 6, i bueno, aquest és l'objectiu principal. Aquest any faré la marató, ja que l'any passat vaig fer la mitja, i bueno, per qüestions d'entrenament amb el Leo, que és el meu entrenador, doncs vam dir, va, fes la marató, perquè ara entreno-s perquè aquí a muntanya, ja que estem amb el Club dels Ibers i Xavi i companyia, pues, està per aquí la roca i una cursa maca també, a més. Aquest matí tots dos s'entrenaven pels voltants del recorregut de la prova, un circuit que coneixen prou bé, ja que estan acostumats a venir-hi a córrer amb el Club Camí dels Ibers. Un recorregut que enguany estarà més sec de l'habitual, ja que s'esperen temperatures elevades. Un circuit molt, molt divertit, molt corrioler, i, bueno, molts puges i baixes, bastant ràpid, i bueno, que tothom que vingui a fer-la que s'ho passarà molt bé, perquè és veritablement molt, molt divertit. En aquesta tercera edició, i seguint amb el seu esperit solidari, la cursa Camí dels Ibers destinarà part dels beneficis a una causa solidària. Seguim amb la mateixa línia de cursa solidària, igual que els dos anys anteriors. Aquesta tercera edició seguim amb l'Hospital de Granollers i amb la unitat de pediatria. L'any passat vam donar els diners a oncologia, aquest any volem donar-ho a pediatria. La segona marató Roquerola començarà a rodar a partir de les 8 del matí, mentre que la mitja tindrà el seu tret de sortida a partir de les 9. Tota una festa del trail running que ha tornat a tancar inscripcions amb èxit de participació.